La primera responia a una resolució del Síndic de Greuges que instava a les corporacions locals a que les famílies monoparentals estiguessin equiparades a les famílies nombroses en quant als beneficis fiscals d'aquests ens. Aquesta consideració d'igualtat venia arrel d'una reiterada reclamació d'aquestes famílies, ja que el panorama sociodemogràfic i socioeconòmic del país ha canviat molt des dels anys 40, quan es va crear el concepte de família numerosa. La realitat social del nostre país ha canviat molt i es va entendre que en algunes famílies la ràtio de nombre de salaris o ingressos per boques a alimentar podia ser tan desfavorable o més en una família monoparental que una família nombrosa. Per tant, el síndic va ser molt explícit en quant a equiparar aquestes dues figures familiars.